Els analistes coincideixen a dir que el turisme serà el motor de la nostra economia, que realment ens traurà de la crisi. Un turisme no només cultural i d'oci, sinó sobretot gastronòmic. Pel que sembla, la força d'atracció que la gastronomia té a Catalunya, amb autèntics referents de casa nostra com Cambrils, Salou i Tarragona, és un dels motius principals pels quals, últimament, els turistes escullen les nostres terres com a destí de les seves vacances. Aquest dijous es va celebrar al restaurant Vila Alexander de Salou el 25è aniversari de la revista Gastronomia i Turisme, amb el suport de l'Associació de Gourmets de Tarragona i l'assistència de personalitats com el delegat del govern espanyol o el director de l'Agència Catalana de Turisme. Amb ells vam aprofitar per parlar de la situació actual del sector i com ens pot ajudar la nostra gastronomia a reactivar l'economia del nostre país. Jo penso que és molt important perquè abans dèiem que Cambrils era la capital gastronòmica de la Costa Daurada, però avui en dia Salou també té restaurants molt importants. I el que pensem és que avui en dia ja hi ha inclús un turisme gastronòmic, és a dir, abans s'anava a un lloc per visitar la catedral, la cultura, les platges, i de pas, lògicament es menjava i la gent consumia en els restaurants, no? Però és que ara hi ha determinats llocs que només es visiten pel restaurant o l'hotel que té, i de pas també es veu l'església del poble, o la catedral, o el que convingui. O sigui que hi ha molta gent, molts turistes, que viatgen per gaudir de la bona taula, de la gastronomia, i cerquen les estrelles Michelin o les altes qualificacions amb guies com la Gourmand o altres guies com pot ser la Repsol o qualsevol altra guia que tinguem al nostre país. És una atracció molt important, sobretot a mercats emissors com mateixa França, no? Sembla paradògic, però França és un mercat molt important per Catalunya en quant a gastronomia. Alemanya, Holanda, Anglaterra valoren molt a prop la gastronomia de Catalunya, potser per cuiners tan coneguts com Ferran Adrià o el mateix Joan Roca, no? Hi ha molta gent que busca en els llocs i moltes vegades nosaltres mateixos ens fem la pregunta d'aquell lloc que has anat, quin restaurant hi havia, on t'has dinat, com ho has fet. Doncs en el nostre territori la gastronomia és de primer nivell. Cuiners coneguts arreu del món, no els he de presentar jo, són arxiconeguts, no? Nosaltres entenem que també en aquest territori nostre, al Camp de Tarragona, tenim establiments de primer nivell. Avui ens ocupem amb un d'ells, però segurament també és un bon atractiu per aquells visitants que ens vinguin, saber que tindran una bona cuina, tindran uns bons fogons, tindran una bona taula, i el que han de fer és compartir-ho i sobretot explicar-ho després quan vagin als seus llocs de retorn. Això s'ha de treballar molt més a nivell de promoció turística. S'ha de treballar molt més perquè és que tenim els professionals i tenim el producte, tenim la zona, tenim el casc antic, per exemple, està ple de restaurants maquíssims. El Serrallo té una quantitat de restaurants boníssims i per la resta de Tarragona també hi ha algú més, no? Jo diria que ara és un moment difícil. Jo diria que és un moment difícil perquè estem en aquesta situació crítica, no solament per muntar un restaurant, jo diria que per muntar qualsevol negoci estem en un moment difícil. Ningú dona crèdit, per muntar un bon negoci el lògic és anar al banc i tindre un crèdit, avui en dia és molt difícil tindre un crèdit i per tant crec que és un moment difícil que haurem d'esperar un temps a superar aquesta crisi i llavors poder tirar endavant la nostra economia, cosa que tots desitgem. Jo no diria que la gastronomia ens ha de treure de la crisi, però ens pot ajudar molt d'alguna manera a atraure certs turistes que d'alguna manera la gastronomia catalana, no oblidem que no era coneguda fa 10 anys i actualment és una icona, dic, molt important per atraure turistes. Per tant, no ens traurà, evidentment, de la crisi, però sí que ens ajudarà molt a atraure turistes, no? Que això, en definitiva, és el que volem. Bé, jo penso que això, a través de la Diputació, de corporacions tipus Diputació, consells comarcals, es podria promocionar, tota una comarca o tota una regió, no? Ara, de moment, el que s'està fent és a nivell de municipis. Cambrils fa la seva setmana gastronòmica, Salou fa el calamar, Tarragona fa el romesco. A nivell, diguem, comarcal o a nivell, d'altres regions, sí que es podria intentar a través de la unió de tots aquests elements que treballen per la bona taula. Sí, evidentment, nosaltres hi ha moltes iniciatives per part d'associacions relacionades amb gastronomia. S'estan creant aules de gastronomia i, sobretot, tenim nosaltres un club, concretament dintre de l'agència, que està relacionat amb la gastronomia, no? Plenament. Per tant, jo crec que sí que s'està pensant en la promoció una mica més conjuntada de la totalitat de la gastronomia catalana per fer una promoció més unificada al món, no?